Moltes vegades recordem que la Mare de Déu, Maria de Nazaret, és la mateixa per a tots, però per poder apropar-se més i que pugui ser reconeguda més millor per tota la gent, va adoptar diferents vestits. Serien les diferents advocacions les que es coneguen. Per a nosaltres no hi ha cap discussió. No hi veiem més vella, no hi veiem més rica, comparant amb ella que s'ho va dir venir. Això és el que ens diuen els fills de la Mare de Déu de Vallivana. I això tots ho mantenim amb molta força quan venerem la seva imatge. Després responem, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sí, quan invoquem a nostra mare, cada cop és una família diferent, posant el seu cap en la imatge. I nom diferent, i nosaltres també tenim una imatge del Senyor. Però això és un perill que es pot portar a dues coses molt problemàtiques. El primer perill és obligar-nos que amb el nom de Mare de Déu de Vallivana estem parlant de Maria Nazaret, la Mare de Jesús. El segon perill és el de convertir la imatge de la Verge en una espècie de signe identificatiu, com si fos un tòtem, de la comunitat o del poble. Realment, tenim els dos perills a la nostra porta, i més davant del nou sexenni, que serà ja el 54. La fidelitat al bord ens ha de portar a rebutjar els perills que podem tindre. És per això que amb aquest acte volem fer una crida a tots perquè ens mantinguem fidels en les qüestions fonamentals i volem agrair molt la presència del bisbe de Vic, Monsenyor Román Casanova i Casanova, perquè ens ajudi a reflexionar sobre el sentit veritable de la devoció a la Mare de Déu i com això ens ha de portar a un compromís per a la nostra vida, com va portar a Maria de Nazaret. D'aquesta manera podem dir ben a les clares. Morella su virgen le dio una corona, del pueblo suyo Morella blasón.
Vam fer que tenia la representació de la ciutat de Morella, a petició d'una comissió de veïns de totes les cases socials. El vot que dona origen a les fets funcionals expressava d'aquesta manera. Per justícia, jurats i Consell de Morella eren a bé donar gràcies a la emperatriz de totes les criatures i senyora nostra, la Verge de Vallivana, ara i en tot temps, en un novenari de 6 en 6 anys, pel benefici de salut alcançada en l'any passat. Eixe vot, com ben bé sabeu vosaltres, molt millor que jo mateix, és la resposta agraïda de la ciutat de Morella a la Mare Déu de Vallivana per la seva intervenció envers els malalts de la ciutat, pel benefici de la salut alcançada van dir ells. Va ser això en el temps de la pesta que assolava pobles i ciutats, morint infants i joves, adults i ancians, en l'any 1672. A Morella hi havia molt de dolor i sofriment, de malaltia i de mort, que afectaven a moltíssimes persones i famílies. La fe d'un poble profundament cristià i confiat en la intercessió de Maria, Mare del Senyor, va posar la mirada en la Mare Déu de Vallivana, en el seu bonic i estimat sant. El poble fidel, amb actitud de penitència i abrogativa, va anar el 30 de desembre d'aquell any al santuari on té el seu tron la Mare Déu de Vallivana, a fi de pujar la imatge a la ciutat de Morella. I així ho van fer l'endemà. I quan la Mare de Déu passava pels carrers de la ciutat, molts malalts recordaven la salut i molts d'ells, ja curats, s'afegien a la rogativa que havia començat el santuari de Vallivana. El que va ser que a principis de l'any 1673 ja no hi havia malalts de la contagiosa pesta que separava mort i pobresa per tot arreu. Han passat quasi 350 anys. I s'ha de dir amb veu clara i ben forta que la ciutat de Morella i els seus habitants han estat i són fidels amb cor agraït a l'acció intercessora de la Mare de Vallivana. I ho fan i ho han fet omplint la ciutat els dies de la novena solemne, de pregària, de religiositat, de festa, de devoció, de cultura, de tradició. I en aquest 54 sexeni tornaran a lluir els carrers encarnats per on passarà la imatge de la Mare de Déu, l'expressió d'amor filial i tendre dels seus fills. La basílica s'omplirà de les autoritats municipals, de famílies, de la gent gran, dels gremis d'agricultors i ramaders, de les professions i de la indústria del transport, del comerç i del turisme, dels arts i oficis, de la colònia orellana catalana i dels morellans absents, dels joves, de tots els qui en el seu cor sentiran la necessitat d'agrair a la Mare Déu de Vallivana la seva intercessió maternal, la seva mirada amorosa vers els fills. Tots els que tinguin cor morellà en aquests dies de les festes de la novena s'aproparan a participar de les expressions de fe cristiana i de devoció a la Mare Déu de Vallivana. Els malalts són sempre directes a la Mare de Déu i per això no faltarà la visita de la Mare de Déu a les seves cases. Així com tampoc no podrem oblidar els difunts i altres anys celebraven amb nosaltres aquestes festes. I confiant en la misericòrdia divina, esperem que ells i tots nosaltres puguem celebrar un dia l'aplec festiu dels sants en l'eternitat de Déu. El nostre desig i la nostra oració és que tots tinguem en el paradís la visió de Déu i en ell, en Déu, contemplar el rostre de reina i de mare d'aquella que és la Mare de Misericòrdia a la que invoquem la salve, o clarentíssima, o piadosa, o dolça, sempre.
La festa che non porta dal cuore, encara che a pandemia esi molte sorogne e molte scosse, e non fonds, e al final, non porta a resmens che alla guida. Per Gesù convido a vivere la nuova festa sessionale desde il cuore, ritornando alla rete da questa espressione di festa che perdura il mese di anno sempre. E già sapevo chi ne è di sapere. La gratitudine. Va ser el poble humil qui va voler agrair ara i tots temps per dir aquell 1733. I nosaltres hem de preguntar, sentim en el nostre cor aquest agraïment a la Mare de Déu com el sentien els homes i dones d'aquell fet del benefici de salut per la sala? Però encara més, ens sentim amb Déu de l'agraïment de tota mena de productes, serveis, d'experiència i d'experiència.
Van tenir la iniciativa
Thank you.
Thank you.
tan tangible